Els hotels del Vallès Oriental valoren positivament l'ocupació aconseguida aquesta Setmana Santa. De mitjana calculen que han tingut un 77% d'ocupació. Els establiments s'han omplert de clients d'origen divers, molts de la zona metropolitana de Barcelona, però també de l'estat espanyol i altres països europeus. Una prova, segons el sector, que la comarca s'està posicionant cada cop més com un punt d'atracció turística. A principis de setmana, doncs, els hotels que són més d'empresa, de negoci, sí, que són més de feina, han tingut molt bona ocupació, hi havia entrenaments en el circuit de Catalunya, després també hi havia empresa encara, hi havia gent de feina. Tota la zona rural, el Montseny, aquí baix a Vallromanes també, tot el que era tenir una experiència de relax, de vacances, han tingut unes ocupacions bones d'un 90-100%. Un dels establiments que ha rebut un elevat nombre de visitants aquests dies és Can Sala, a Montornès. Aquesta masia ofereix un espai natural on els infants poden entrar en contacte directe amb els animals. Alhora, ofereix un servei de restaurant, una opció que molts han aprofitat per descobrir aquests dies festius. Veníem d'una temporada de calçotades que hem tingut un munt de grups, i grups molt grans, i famílies i amics, i aquesta setmana, doncs, ha sigut més, doncs, petites famílies que han vingut, però també ha sigut una bona oportunitat, doncs, per rebre clients diferents, turisme, que venien de fora, molta gent de Barcelona, doncs això, que tenen nens i busquen un pla per sortir de la ciutat i alguna cosa diferent, una mica, doncs, a l'aire lliure, a la natura, si és contacte, doncs, amb animals i això, i després també aquest turisme, doncs, que venen de fora, doncs, francès, italià, inclús asiàtic. El sector turístic vallesà assegura que encara és aviat per fer previsions de cara a l'estiu. De moment, espera tenir bones ocupacions durant els propers caps de setmana.